Agafem-ho tot! Les meves llaminadures preferides! M'encanten! Què? Què és això? Algú està robant llaminadures! No en el meu torn! Els enxamparé a tots! Oh no! Ens arrestaran i anirem a la presó! Hem de fugir! Uf! Oh, com pesa! Noies, la porta està tancada, així que ens hem d'amagar! Uf! Això no funciona! No! On m'amago? Ah, d'acord. Ahà! On sou? Us trobaré de seguida! Ahà! Us he trobat! No m'enxamparàs! Noies, ajudeu-me! Oh, no! Em posaré malalta! Oh, has xocat amb mi! Senyor policia, hola! Hola! Teniu dret a romandre en silenci! Oh! Anem-nos-en! Oh! Us enxamparé! Uau! Som en una botiga de joguines! Aparteu-vos, noies! He de conduir aquest cotxe urgentment! És perfecte per mi! Uau! Serà millor que aprengui a conduir! Però ha estat divertit! Espereu, em puc amagar aquí! Mireu! No, aquest lloc no és gaire bo, però tinc una idea! Convertiré un cotxe en una casa! Serà molt millor! I m'amagaré aquí! Quina moto més xula! M'he estavellat! Uau, quin osset de peluix més bonic! Maquillatge! M'encanta! Ei! Para! Oh, se'm veu des de tot arreu! I aquesta caixa de joguines és perfecta! Ahà! Segur que són aquí! Lladres? Oh, busquem-les! Aquí no! Aquí tampoc! Uf! Tampoc és el lloc correcte! Oh! Mireu aquest martell de Minecraft! Mola! M'encanta! Oh, sóc com el Thor! Què? Ui! Com va? Hola! Com ho he fet? Bé, us he dit que us quedéssiu quietes i no us moguéssiu. D'acord. On són la resta d'aquestes noies? Què? Qui és? Oh, qui hi ha aquí? No et veig! Oh! Oh, no! Fem-nos una abraçada! No! No em toquis! D'acord. Oh, aquest os segur que no em tocarà aquí dins, però és fosc. Vegem-ho. Ahà! Oh! Hi ha un monstre! Un monstre! On? Noies, hi ha un monstre! Oh, deixeu-me sortir! Deixeu-me sortir! On són? Les enxamparé! Oh, què hem de fer? Oh, el cubell! És sens dubte un lloc fantàstic per amagar-se. Oh, fa pudor allà dins. No hi aniré. Oh, noies! És! Va, som-hi! Oh, d'acord. El color em queda bé. Oh, man! Uf, això és fàstic pur! Espero que el policia no em trobi aquí. What? Bé, bona sort, Nicole! Emma, estàs menjant crispetes sense mi? És el meu color! Oh, tant se val! M'encanten les crispetes! Són boníssimes! No hi puc entrar. Busquem un cubell més gran. Uau! És enorme! I m'hi cap perfectament! Entrem-hi! M'amagaré darrere del pòster. Ha funcionat? Oh, se'm veu clarament. Una nevera de Pepsi! I és del meu color! M'he d'acostar d'amagat! Ahà! Mans enlaire!
No hi ha ningú. Ja s'han amagat de mi. Oh, m'encanten les crispetes. Uau, quin cubell més enorme! De debò? Oh, com mola! M'ho vull menjar tot com més aviat millor. Oh, qui m'ha mossegat? Ah, he trobat la lladra. Genial! Surt d'aquí i posa't al meu costat. Ni se t'acudeixi fugir. Et vigilo. Oh, fa molta calor aquí dins. Una nevera de Pepsi. Em ve de gust un refresc. Oh, avui és el meu dia. Trobaré tothom en qüestió de segons. Uau, amb compte! No correu. Mentrestant, prendré una mica de cafè. Bé, llancem-ho... Què? Ah, aquí tenim la tercera gamberra. Ei! Oh! Ajudeu-me, gent! Oh, no! Han fugit! Busquem un lloc per amagar-nos! Una medalla d'or! Gràcies! Gràcies pel vostre suport! Uau, és molt Oh, això ha fet mal! Espera, és del mateix color que jo! Ningú em trobarà! Nicole, pugem-te allà dalt! Ha! Això és molt divertit! Ai! No facis nosa! Un sac de boxa! Genial! M'hi posaré a dins! I jo m'amagaré aquí. Qui hi ha aquí? Sé que vosaltres, lladres, us amagueu en aquest lloc. Oh, ningú darrere de la cortina? Busquem més. Manueles. D'acord, no estic en la meva millor forma. Puc fer exercici. Tenis de taula. Oh, un sac de boxa. Oh, no, para! Qui és que crida? Segur que hi ha algú aquí. Bé, hola. He trobat una gamberra. En queden dues més. Queda't on ets. Ni un sol movimento. Aquí hi ha un altre lladre. Surt! Oh, no! D'acord. On és la tercera? Vegem-ho! Wow! Això ha estat una mica brusc! Bé, aquí tenim la tercera! Oh, ho sento! No vull anar a la presó! Si us plau, senyor policia, si us plau! Bé, fins i tot em fas pena, però sóc policia! Aquesta és la meva feina! Genial! Gira't! I... Mary! Fins i tot et queda bé aquest vestit!